Tercer mercat de les herbes de la Ratafia. Aquest cap de setmana vine a Santa Coloma de Farners a sentir intensament la primavera. I trobaràs una gran oferta d'activitats saludables relacionades amb el món de les flors i les herbes. Parades, xerrades, tallers, sortides al bosc, activitats infantils, cuina amb herbes, exposicions, concert de Joan Colomo i molt més. Més informació a ratafia.cat.